Sí, bé, amb la mateixa línia que m'han precedit, agrair-los moltíssim la intervenció, dir-los que les seves aportacions doncs, són de molta importància i en aquest sentit, doncs, d'alguna manera, potser me quedo amb quelcom que ha dit l'últim intervinent al final, que aquí hi ha també potser segurament tota una qüestió cultural, de manera de funcionar. Mentre parlaven vostès, que han tret a col·lació el tema de la llei de secrets oficials i tots els debats que està havent-hi, em fa l'efecte que aquí hi ha molta feina a fer, molta feina de pedagogia, d'anar... Bé, aquesta política, que és a llarg termini, però que al final és la que són les fonamentals que segurament fan que canviem les coses. I en aquest sentit, aquesta cultura, a vegades molt inspirada en pel·lícules de Hollywood, si se'm permet, dels secrets oficials, els agents, diguéssim, dels 007 de torn, etc., fa que es vagi empaltant un missatge, també, i en aquest sentit, per suposat que és absolutament cultural anar-lo canviant i anar-lo canviant en bé de la transparència, de la facilitat d'accedir a informació que, per suposat, no som uns irresponsables, si afecten qüestions de seguretat nacional. Ningú dubta que tindran de tenir una gestió especial. Ara, per exemple, aquesta proposta que sembla o aquest primer esbós d'aquesta llei de secrets oficials, que gairebé ens anem als 75 anys després d'una pròrroga per tal de desvelar, això no sé quantes generacions són, això és ben bé condemnar a no saber què van fer els nostres avis, segurament. Això té altres explicacions. És evidentment que qualsevol cosa que afecti la transició avui en dia, o una mica més enllà fins i tot, l'últim moment del règim franquista, no es pot dir que és una qüestió de secret i que afecti l'interès a la seguretat nacional. Afectarà segurament a tot un imaginari que li donarà seguretat potser a algú, però, per suposat, no a la seguretat nacional. I en aquest sentit, com molt bé han dit vostès, hi ha aquí tota una qüestió cultural, de manera d'entendre les coses. M'ha agradat molt que expliquessin els països nòrdics, ho veuen així, en canvi, potser en altres latituds es veu diferent o s'ha generat aquest tipus de cultura. Ja per acabar-ho, no em puc estar de dir tot el que tot l'afer Pegasus, fins a quin punt aquesta manca de cultura de la transparència s'està dia a dia mostrant amb tota la seva cruesa. I això és quelcom que estem visquent avui. En aquest sentit, nosaltres, com no cal dir-ho, no cal insistir-ho, apostem perquè el cos dels Mossos d'Esquadra, i sempre fent la prèvia que valorem immensament i tenim en gran estima la feina que ja avui s'està fent i que partim que hi ha la immensa majoria dels comandaments i agents que fan una feina extraordinària i la fan molt bé, i justament per aprofundir en aquest bon fer, anar establint totes aquestes pautes que segurament en les que ben segur ajudarà les conclusions d'aquesta comissió. I en aquest sentit, més transparència, per suposat, poder accedir i evitar certs corporativismes que hem vist, i insisteixo que són excepcions dins del conjunt de la tasca, però que és evident que es produeixen, i certs encobriments també en algun moment els hem vist. Jo crec que amb les seves aportacions i amb tot el que hem anat treballant aquests mesos tenim eines per mirar de millorar en aquest sentit, que, insisteixo, al final és en la millora també dels membres dels cossos dels Mossos d'Esquadra del nostre país. Moltes gràcies per la seva compareixença, insisteixo, i res, endavant amb la seva tasca, que és magnífica i que tots en som coneixedors, i els animo a continuar fent bona feina. Moltes gràcies.